Des de l'Ajuntament de Sant Cebrià de Vallalta i amb el suport de l'Associació Divers, anomenem el 2022 un any divers i el declarem l'any de la diversitat del nostre municipi. Durant aquest any es duran a terme diferents actuacions, amb la col·laboració de les entitats, interactuant amb la ciutadania amb l'objectiu de fer visible la diversitat. Sant Cebrià de Vallalta som un poble divers i convivim més de 3.000 persones de diferents edat, gènere, orientació sexual, cultura, origen, religió, capacitats físiques i psíquiques. Aquestes diversitats ens uneixen, sigui quina sigui la nostra condició. Són una oportunitat i una riquesa pel nostre municipi. Només amb el reconeixement de totes les diversitats podem garantir la igualtat i l'equitat de tothom. Volem ser un poble conscient de la pluralitat que envolta la nostra societat, conèixer-la, entendre-la i gaudir-la. Tal com diu la Declaració Universal dels Drets Humans, tot ésser humà ha de ser tractat amb consideració i respecte. Aquest principi és fonamental. Totes les persones, sense importar raça, edat, condicions o vulnerabilitat, tenen els mateixos drets i que el respecte a la dignitat és una obligació moral absoluta. Volem ser un poble inclusiu, sense barreres ni físiques, ni emocionals, ni cognitives. El camí per erradicar qualsevol expressió de discriminació o etiqueta és reconèixer el valor de la diversitat. Des de l'Ajuntament, el nostre compromís és acabar amb qualsevol forma que atempti contra la igualtat i la dignitat de les persones, que tothom pugui viure amb seguretat i sense discriminació en una societat que vetlli pel benestar dels col·lectius vulnerables. Aquesta iniciativa neix amb el somni d'un món per a totes i tots, equitatiu i just. Amb aquest projecte volem donar el valor que es mereix la diversitat. Totes i tots som diferents i som iguals en drets i oportunitats. Com a Ajuntament, creiem que aquesta diversitat ens enriqueix com a societat. Per tot plegat, l'Ajuntament declara el 2022 l'any de la diversitat a Sant Cebrià de Vallalta.